Aquest projecte de 2 anys pretén fer les millores necessàries en els habitatges de persones d'edat avançada perquè aquests puguin viure de forma més còmoda. En concret, s'han instal·lat ajudes tècniques i s'han fet reformes bàsiques, com ara la substitució de banyeres per plats de dutxa o la col·locació d'agafadors en els banys. Aquestes 9 persones de Cardedeu, 6 que ja se n'han beneficiat i 3 més que encara estan en aquest procés, són persones que ja utilitzaven els serveis socials del poble. El criteri que hem escollit perquè aquestes famílies de gent gran en puguin assolir aquests ajuts és gent que per nivells de socioeconòmics ho necessiten perquè no tenen prou recursos econòmics o no tenen una estructura familiar propera que els puguin ajudar. I clar, com que la convocatòria es va obrir, inicialment vam escollir ja usuaris que ja eren usuaris de serveis socials. Més endavant mirarem si fem una convocatòria oberta o a veure com ho podem fer. Aquest programa d'arranjament d'habitatges, finançat amb un 60% per la Diputació i un 40% per l'Ajuntament, té com a objectiu principal millorar i promocionar l'autonomia personal de persones grans. Però al mateix temps també promou l'ocupació de persones en atur o en procés d'inserció laboral.